Bueno, creo que la introducción lo ha dejado bastante claro, diguéssim, el porqué de los transgénicos en el tema del multireferéndum. Cuando en el año 2009 van presentar la ILP al Parlamento, en la sesión en la que es debatía la posible, diguéssim, entrada de la ILP al Parlamento, l'Alexis Inglada, miembro de lo que es Embremia, que era el que presentaba la ILP al Parlamento, doncs va a hacer la seva intervención, y al llarg de toda la seva intervención no hi havia present ni el llavors president de la Generalitat, el José Montilla, ni el llavors cap de la oposició, el senyor Artur Mas. Jo personalment no esperava que d'aquella trobada al Parlament sortís res de bo, bueno, perquè coneixent el personal doncs ja t'esperes el que votarien. Però a part del fet en si de que ens donguessin un cop de porta als morros només arribar, que això va ser, diguéssim, totes les esmenes a la totalitat que van presentar tant el PSC com el PP com Convergència i Unió, doncs van ser això, senzillament, no voler ni discutir el tema dels transgènics. Pitjor encara que això va ser el fet aquest de que ni el Montilla ni l'Artur Mas, a qui actualment se li omple la boca amb el tema de la voluntat del poble de Catalunya i aquestes coses, doncs no estaven presents quan l'Alexis Inglada, en nom de 106.000 persones, presentava una ILP allà al Parlament. Cap d'ells estava allà present. Només van entrar al final quan s'havia de votar. I això és una vergonya. És una vergonya perquè representa que són representants de la gent, i és una vergonya perquè l'Alexis Inglada en aquell moment representava com a mínim 106.000 persones. I és una vergonya perquè, a més, és de molt mala educació. I no només això, no van estar presents ni quan parlaven els seus mateixos representants. Això ens dona una idea de què podem esperar de la casta política que tenim en aquest país. I com que no podem esperar gaire cosa, doncs, en certa manera, la idea del multireferèndum i, en certa manera, la idea de tots els moviments socials és que alguna cosa hem de construir realment des de baix perquè això tiri endavant. L'altra qüestió és que, clar, quan vam presentar la ILP, el Parlament de Catalunya va crear una cosa que li deien el CAPCIT, que era un Consell Assessor en Política Científica i Tecnològica, diguéssim, els experts. Són l'altre... Venen a ser com els tertulians, però més seriós. En aquest país tenim una sèrie de grupúsculos por ahí, polítics, casta política... La política és una cosa molt seriosa en el seu sentit més noble, és una cosa molt seriosa. La casta política que tenim és un altre tema. Però també tenim els tertulians i també tenim els experts. Els experts no només els tenim aquí, els tenim a tot arreu. Els experts venen a ser com una sèrie de gent que pensa el mateix que el govern de torn, que els anomena com a tals experts, i que a més estan investits d'una mena d'aura de neutralitat pel fet que normalment treballen a la universitat i coses així. El Parlament de Catalunya va nomenar aquest Consell Assessor i aquest Consell Assessor va demanar tres informes. Tres informes dels quals aquests dos que teniu aquí són senzillament una vergonya. Parlant clar i català són una merda, i perdoneu l'expressió. I són una merda no només per la gent que els va escriure, si són una merda també per la gent que els va admetre, perquè aquests informes els va encomanar al Parlament, i el Parlament des del moment que els va acceptar aquesta merda. I això és un altre dels moments claus que ens demostra que aquest sistema polític que tenim en realitat és bastant vergonyós. Si pots passar, sisplau. Doncs què ens diuen els experts? Els experts ens diuen coses com aquesta, que canviant els gens millorarem el món. I aquí per qualsevol persona hi ha una cosa que no casa, és a dir, hi ha un canvi d'escala que no té sentit, no per canviar els gens canviarem el món, ni viceversa. La primera cosa que t'ensenyen en ecologia és això, és el tema de les escales, el que passa a escala de petita no es pot extrapolar a escala gran, o viceversa, el que funciona a escala petita no funciona a escala gran, coses per l'estil. Però la qüestió és que la promesa amb els transgènics i la promesa en realitat amb la tecnologia és que canviant aquestes coses millorarem el món o canviarem el món, i és el primer error, ni que sigui conceptual. I en la pràctica veurem que tampoc funciona. Pots passar això?
Aquest, quin és el primer, la qüestió que representa que amb la que millorarem el món? És el tema de la fam i la malnutrició. Bueno, vale, sí. Doncs, si volem arreglar la fam i la malnutrició, doncs, el primer que hem de pensar és què és el que fa que hi hagi fam i malnutrició. Potser primer ens hauríem de plantejar si la fam i la malnutrició són un problema o són en realitat el símptoma d'un problema. Bé, jo diria que és més aviat el símptoma d'un problema, que és una mala distribució de la riquesa i dels mitjans de producció, però en qualsevol cas, què és el que fa que existeixi la fam i la malnutrició? Doncs, segons un estudi que es va fer de l'ordre de 60 països, dades d'uns 50 anys, doncs, el factor més important que explica la malnutrició és el nivell, diguéssim, d'educació de les dones. Quan més és aquest nivell d'educació, menor és el problema de malnutrició. I només en segon lloc apareix la disponibilitat d'aliments. I dic disponibilitat, no producció, disponibilitat d'aliments. I en tercer lloc apareix l'estatus de la dona en relació a l'home. Quan més igualitari és aquest estatus, doncs menor és el problema de malnutrició. Quan més diferència hi ha entre l'estatus de la dona i de l'home, doncs més gran és aquest problema de malnutrició. I en quart lloc està la situació sanitària del país. Llavors, d'aquests quatre factors principals que expliquen la malnutrició al món, només un està relacionat amb els aliments. O sigui que, en realitat, si el problema fos la producció d'aliments, insisteixo, el problema no és la producció d'aliments, sinó la disponibilitat d'aliments, si el problema fos aquest, en tot cas només arreglaríem el 25% de la fam al món. Hi ha tres factors tan importants o més com aquest que ens ajudarien a arreglar aquest problema. Doncs això, la primera qüestió és que la producció d'aliments no és el mateix que la disponibilitat d'aliments o no és el mateix que l'alimentació. Quins problemes greus tenim amb això? Doncs el primer problema és que en realitat en els països on hi ha una extensió molt gran de la fam o de la malnutrició, bona part de les terres no es dediquen a produir aliments, sinó que es dediquen bàsicament a produir mercaderies. Això és una qüestió general a tot el món. El sistema agroalimentari actual no produeix aliments, sinó que bàsicament produeix mercaderies. I en aquests països, una bona part de les terres i de les millors terres, a més, doncs es dedica a produir coses com articles d'exportació, els pèsols que ens mengem aquí envasats, fins i tot mongetes tendres envasades, el te, el cafè, coses per l'estil. I a més també, doncs, des de fa uns quants anys, el tema dels biofuels, l'altre gran mite que hem de desmuntar. Doncs bé, això és un informe confidencial del Banc Mundial que va sortir a la llum. Només amb el panís, que és blat de moro, que als Estats Units es dedica a la producció de biofuels pels cotxes, es podria alimentar de l'ordre de 300 milions de persones. Bé, quasi bé res, no? I bueno, després tenim el tema de que de l'ordre del 40% del gra, cereals que es produeixen al món es dediquen a alimentar animals, que en bona part després alimenten persones, però que sempre en aquest pas intermig doncs, hi ha una gran pèrdua d'eficiència en el sistema. En comptes de si realment tenim problema de fam i malnutrició, dediquem els cereals a alimentar la gent i després ja pensarem si alimentem els animals. Però no només el gra, també la pesca, de l'ordre també del 40% de les captures mundials de pesca es dediquen a alimentar animals i una bona part també a alimentar animals de companyia. O sigui, existeix un problema de malnutrició al món, un problema de fam al món, seria molt més lògic dedicar totes aquestes captures de pesca, tot aquest gra, dedicar-lo a alimentar la gent i en tot cas després ja veuríem si alimentem animals. Bueno, Olivier de Schutter era la persona que fins fa poc era el relator de la ONU respecte a l'alimentació al món i fa poc doncs, va fer aquestes declaracions que només amb el menjar que es llança al món es podrien alimentar 2.000 milions de persones. Bueno, doncs, senzillament fent una petita campanya per millorar l'eficiència amb la que utilitzem els aliments, doncs ja només amb això ja ens estalviaríem molts de problemes. D'altra banda, tenim el problema de l'especulació amb els aliments. Actualment, els mercats de cereal i d'aliments en general, el mercat especulatiu de cereals és el de l'ordre del 70% del mercat mundial d'aliments. Els cereals que s'estan moient
bueno, no es mou ni el cereal, es mou la collita de l'any que ve, ja l'ha comprat algú, amb la qual està especulant senzillament per augmentar el preu d'això i fer el negoci l'any que ve. Doncs aquest factor especulatiu que hi ha en el mercat mundial de gra és el factor que explica l'augment de preus en els cereals en els últims 10 anys. Bueno, i si aun així diguéssim, pensem que encara el problema continua sent un problema tecnològic, doncs com pot ser un problema tecnològic en Califòrnia? En Califòrnia hi ha de l'ordre de 5 milions de persones que passen fam i 8 milions de persones malnodrides. Doncs Califòrnia és el cogollo de la tecnologia agrària al món, probablement junt amb Israel, de la tecnologia en el sentit que utilitzem normalment, de tecnologia amb maquinetes i punyetes i historietes d'aquestes. Doncs en aquest sentit, Califòrnia és el cogollo. Si realment és si el problema de la fam és una qüestió de que no tenim tecnologia, com és que hi ha 8 milions de persones malnodrides a Califòrnia? Doncs això no s'aguanta. Per què? Doncs perquè no és un problema tecnològic. I si ho extrapolem als Estats Units, doncs de l'ordre del 17% de les famílies dels Estats Units passen gana. Doncs Estats Units és el cogollo de la tecnologia al món, doncs no té sentit. Això ens explica clarament que el problema no és un problema tecnològic, el problema de la disponibilitat d'aliments. El problema és un altre. Continua sent el problema de la distribució dels mitjans de producció i de la distribució de la riquesa. Bueno, i si els transgènics ens han d'ajudar doncs, per solucionar la fam al món, doncs de moment sembla que no ho estiguin fent gaire. Les dades als Estats Units són que des de l'any 1996 la fam als Estats Units ha anat augmentant. L'any 1996 és el primer any en què es van conrear comercialment varietats transgèniques. Si els transgènics ens havien de solucionar el problema de la producció, la veritat és que no ho han fet, han fet completament el contrari. No vull dir amb això que els transgènics augmentin la fam al món, senzillament que és segur que no ajuden a arreglar la fam al món, perquè als Estats Units, des que es conrea transgènics, ha augmentat la fam. En qualsevol cas, suposem que necessitem els transgènics. Els transgènics realment augmenten la producció, les dades que hi ha per ahí ens diuen que augmenten la producció, doncs les dades diuen que no. Dos informes de les Nacions Unides diuen que hi ha dades contradictòries, que no està clar, doncs que augmentin la producció. Un informe del Parlament alemany en països, diguéssim, empobrits, doncs arribava a la mateixa conclusió, que els transgènics no han fet augmentar la producció enlloc. Hi ha casos, per exemple, als començaments del 2000, als Estats Units, hi va haver un any que a la zona de Texas la collita de cotó transgènics va ser zero pelotero. I, de fet, els pagesos van posar una demanda judicial contra Monsanto perquè no els havien dit que el cotó transgènic en condicions de sequera es mor. Doncs la producció dels transgènics, com veieu, no és un gran èxit de moment. I a Sud-àfrica, l'any 2008, 40.000 hectàrees de panís transgènics van produir zero pelotero. 40.000 hectàrees a Sud-àfrica de panís transgènic van produir zero. O sigui que ja no és només que no augmentin la producció, sinó que en alguns casos poden ser un autèntic desastre. Si veiem l'evolució dels rendiments del panís des de l'any 1960 fins a l'actualitat, aquí teniu la línia de punts, la recta de punts, diguéssim, és la línia corresponent als rendiments als Estats Units, com ha evolucionat històricament des de l'any 1960, i la línia contínua és la dels països d'Europa que no han conreat transgènics. Penseu que França, Alemanya, Itàlia, Suïssa, mitjançant un referèndum, té una moratòria respecte als transgènics, doncs aquests països no han conreat transgènics. Doncs la producció d'aquests països ha anat augmentant més que la dels Estats Units, que és el país que produeix més en superfície, però és el país central des del punt de vista dels transgènics. Doncs no és cert que pel fet de no tenir transgènics no augmenti la producció. De fet, els països que no estan fent transgènics, la producció està augmentant més que en els països que fan transgènics. Si mirem les dades a Catalunya, doncs això són dades del mateix Departament d'Agricultura, dels assajos que fan a Girona,
porten fent assajos, pues, em sembla que és des de l'any 2005, i tots els informes que van traient és que no hi ha diferències entre les varietats transgèniques i les varietats convencionals. Doncs el mateix, això són les dades per assajos que fan a Lleida, el Departament d'Agricultura, la situació és exactament la mateixa. Les varietats transgèniques no donen més producció que les varietats convencionals. Bueno, i com deia el Jordi, doncs tenim el tema dels mitjans de comunicació. Lleida és dins de Catalunya, doncs el lloc on es fan més transgènics i clar, tenim els mitjans també que tenim. I això de baix és un titular que va aparèixer doncs, cap allà al 2008-2009 en el que deien que científics de la Unió Europea havien comprovat que els transgènics donen un 6% més de producció. L'informe d'on s'havia tret aquest titular, en principi, les taules és el de dalt. I la taula de dalt, com veieu a mà dreta, hi ha una N i una S a tot arreu. Aquesta N i aquesta S volen dir que les diferències entre les varietats transgèniques i les varietats no transgèniques no són significatives. És a dir, que una pot produir, per dir alguna cosa, 11.000 i l'altra 10.000. Però aquest 10.000 i 11.000 és variable i que, per tant, no es pot dir que les varietats transgèniques i les varietats convencionals produeixin diferent, que bàsicament produeixen el mateix. Algú, sigui qui sigui, i evidentment el diari és l'últim responsable de lo que publica, algú va fer un titular completament fals dient que en realitat les transgènics produïen un 6% més. I això és fals. Ah, doncs, els mitjans menteixen, això ja ho sabíem, doncs en el tema dels transgènics menteixen igual. En qualsevol cas, si necessitéssim augmentar la producció agrícola, hi ha altres maneres de fer-ho? Doncs sí, evidentment. Doncs la millora genètica convencional, la que s'ha fet tota la vida, diguéssim, sense necessitat de transgènics, es continua fent. I això, diguéssim, és el que està passant. Monsanto, això em sembla que és de, això 2011, Monsanto l'any 2011 va demanar permís als Estats Units per comercialitzar un transgènic resistent a la sequera. L'informe del Departament d'Agricultura va ser demolidor, del Departament d'Agricultura dels Estats Units va ser bastant demolidor. Diu, hi ha varietats que produiran exactament igual que aquesta de Monsanto que diu que resisten a la sequera, hi ha varietats convencionals que produeixen exactament el mateix. Primera frase, segona frase. Aquest panís del Monsanto no produirà, no serà suficientment bo. Bueno, aquesta que ha sigut la promesa durant 30 anys ens han estat venent, que amb els transgènics arreglaríem, diguéssim, els problemes de sequera, els problemes de salinitat. Bueno, doncs portem 30 anys i de moment el resultat és aquest, que això de moment ni siquiera es comercialitza, doncs perquè és tan inútil que no serveix per res aquest panís transgènic suposadament resistent a la sequera. Bueno, i si busquem d'altres metodologies, hi ha coses molt senzilles, com s'han intentat a l'Àfrica, mètodes de producció ecològics o proper a l'ecològic que han donat augments de producció, columna de la dreta, augments de producció superiors al 100%, senzillament amb millores molt senzilles en els mètodes de producció. I això no és, diguéssim, aquí a Catalunya, no, és a puestos de l'Àfrica, senzillament millorant, pues, insisteixo, cosa relativament senzilla i a l'abast dels pagesos, doncs se pot millorar la producció molt i els puestos on realment és necessari, en tot cas, aquest augment de producció. Bueno, això respecte a algunes de les promeses. L'altra qüestió que ens diuen és que total, al final un transgènic no és més que una varietat com les que hem fet sempre, senzillament una mica més complicada. Doncs, en principi, l'Organització Mundial de la Salut almenys no ho entén així. I l'Organització Mundial de la Salut diu que un transgènic és una varietat a la qual se li han afegit uns gens d'una manera que no succeiria naturalment. Per tant, hi ha un canvi molt gran. El transgènic no s'assembla res amb la millora que es feia abans, amb les varietats que teníem abans. Bàsicament, actualment, dins de lo que és producció comercial, hi ha com a dos tipus de transgènics. Hi ha uns transgènics als que se'ls afegeix un gen, d'un altre ser viu, se li afegeix un gen o diversos gens més aviat, que són els que predominen en l'actualitat. A Europa només tenim del primer tipus, el que fica BT, que és un panís que produeix contínuament una toxina, un insecticida, que és l'insecticida BT. A d'altres llocs del món hi ha uns transgènics que són resistents a herbicides. La RR vol dir resistent al rondup. Són resistents a l'herbicida. Tu el ruixes amb el rondup, que en principi és una cosa que ho mata tot,
i aquell cultiu doncs, no es mor. I després hi ha uns altres varietats, la patata amb flora que va aprovar la Unió Europea fa uns anys i que després es va retirar, en la que el que s'ha fet és al revés, el que s'ha fet és que un gen, diguéssim, de la patata no funcioni. Bueno, bàsicament això és el que tenim. Clar, però el procés, diguem-li, de laboratori de produir aquestes varietats ens ho venen moltes vegades com algo, pues, la punta, l'último de l'último en tecnologia, és una cosa molt precisa, tal. El cert és que és un procés incontrolat i els resultats dels quals són impredictibles. Bé, això que teniu aquí són, diguéssim, seria com el genoma de dues varietats transgèniques. La de dalt no està aprovada a Europa per al seu cultiu, però està aprovada per, com a additiu, els aliments o el que sigui. La de baix, la Monsanto 810, és la que es conrea a Europa. Vale, com veieu, en cada una d'elles hi ha com a dues seqüències. Doncs la seqüència de dalt, en tots dos casos, és la seqüència que teòricament, si les coses haguessin anat bé, hauria d'haver. La seqüència de gens que hi hauria d'haver en el genoma d'aquella planta. I la seqüència de sota és la que realment hi ha en el genoma. Com veieu, no s'assemblen massa. S'assemblen fins a cert punt, però hi ha moltes coses que fallen. El Monsanto 810, com veieu... Soc de Baracaldo, però no arriba tant. Com veieu, diguéssim, la part lila del genoma és el gen que produeix la toxina BT. Com veieu, no està sencera, li falta un trosset. I a més, a la dreta, la part blau cel no hi és, tampoc. Ah, doncs això, com veurem, doncs té les seves conseqüències. Doncs què ha passat amb aquestes conseqüències? Per exemple, ens diuen que al final pues, aquestes varietats pues, són iguals que les que teníem, que no hi ha diferències. Són el que se diuen eufemísticament substancialment equivalents. Bueno, pues, la insubstancialitat d'aquesta equivalència és tal que una de les coses que s'ha vist és que les varietats de panís transgènic Monsanto 810 hi ha 43 proteïnes, hi ha canvis en 43 proteïnes. D'aquestes 43 proteïnes hi ha 27 en les que canvia la quantitat de la proteïna que es produeix a la planta. N'hi ha 9 que desapareixen, que no es produeixen. I 7 que són noves, és a dir, que no estaven en el panís abans i que apareixen com a resultat de la modificació. I una d'elles, a més, és un reconegut proteïna al·lergènica. Al Brasil, amb el mateix tipus de varietats, Monsanto 810, però les que utilitzen al Brasil, fins i tot han trobat que hi ha dues proteïnes d'aquestes que apareixen de nou, una que es correspon amb una proteïna d'una altra gramínea, que no té res a veure amb el panís, i una altra d'una espècie, bueno, no sé, raríssima, no sé ni què era. Bueno, que apareixen coses que no pintaven res en principi en el país. Doncs això no és substancialment equivalent, això és substancialment diferent. Bueno, haureu sentit a parlar, per exemple, de l'arròs daurat, que és l'arròs que representa que és molt ric en vitamina A i és bàsicament que aquest increment en la quantitat de vitamina A que té l'arròs doncs el resultat d'un procés de modificació genètica, és un arròs transgènic que s'està venent com la gran cosa filantròpica dels transgènics. Doncs el cert és que aquest arròs transgènic és un xurro, perquè es va obtenir per pura casualitat. La varietat, teòricament, no havia de produir la vitamina A, sinó que havia de produir una altra substància semblant a la vitamina A, però no havia de produir la vitamina A. I el cert és que la produeix. I no només produeix la vitamina A, sinó que produeix dos carotenoides, que són de la família, diguéssim, nous que tampoc havia de produir. Doncs el resultat dels processos de modificació de les plantes són aquests, completament impredictibles. Bueno, en la soja transgènica doncs, es va trobar també que aquesta soja transgènica produeix una proteïna completament nova. Un altre dels problemes que se'ns ven pel que servien els transgènics és per no haver d'utilitzar doncs, tants pesticides, etc. La realitat és que si mirem les dades doncs, no és així. El que teniu aquí
és l'ús de herbicides o pesticides a França i als Estats Units. Com veieu, les columnes negres són herbicides, les columnes grises són insecticides. Com veieu, França, que no produeix transgènics, utilitza menys pesticides, herbicides o insecticides, que als Estats Units. I França, de l'any 2007 al 2009, va disminuir molt el seu ús d'insecticides i d'herbicides sense transgènics. És a dir, es pot disminuir l'ús d'insecticides i pesticides sense necessitat d'utilitzar transgènics. I què passa aquí? Doncs aquí també l'invent és molt divertit. Doncs a Espanya, diguéssim, les dades mateixes que s'han obtingut mitjançant enquestes als pagesos és que l'estalvi que ens fem de pesticides és de 0,54 aplicacions a l'any. És a dir, no ens arribem a estalviar ni una aplicació d'insecticida a l'any. I això que representa que el panís transgènic que produïm és un panís que produeix un insecticida precisament per lliurar-nos d'una plaga. És que la qüestió és que aquesta plaga no era gaire problema. Tant no era gaire problema que el 42% dels pagesos que no utilitzen transgènics no fan cap tractament contra aquesta plaga, perquè aquesta plaga no era tan problema. A l'Escola d'Agrònoms de Lleida no hi ha cap estudi sobre aquesta plaga en panís en la biblioteca. A Lleida, diguéssim, el panís és el rei. Si realment aquesta plaga fos un problema, hi hauria estudis anteriors a l'any 96 doncs, veient què es pot fer amb aquesta plaga, com la tractem. Doncs no n'hi ha. Doncs potser és que no era tan problema. I de fet molts pagesos de Lleida, parlant sobretot quan els temps de la ILP, te deien no, nosaltres no utilitzem, doncs, perquè la qüestió és que si tu fas una rotació com Déu mana, no intentes fer exagerant 5 cultius a l'any i no forces la màquina tant, doncs no tens problema. El problema el té la gent, doncs això, que fa monocultiu de panissa enrere anys, 6 anys seguits, i a sobre vol fer a l'intermig el blat i no sé què. Però si no, no és problema. El problema ve d'una intensificació exagerada del monocultiu del panís. I el monocultiu de panís és senzillament el símptoma d'un problema perquè el panís es paga bé i la gent fa panís perquè el preu de la resta de productes és una merda. Llavors, el taladre és un símptoma d'un problema del panís i el panís és un símptoma d'un problema del pagès, que el pagès no pot viure amb la seva feina. Per tant, el problema no és el taladre, el problema és que el pagès no pot viure de la seva feina. I això és el que hem d'arreglar, no el taladre. Espera, vols tirar enrere? No, se m'ha perdut. No. I una qüestió important, el panís aquest BT, el panís que tenim a Europa, ens ho venen, diguéssim, la literatura és molt bona també, diguéssim, en tema de màrqueting i publicitat en saben molt. Aquest panís no sentireu mai dir que és un panís insecticida, sinó que sempre diuen que és un panís resistent al taladre. Resistent al taladre, dius, és que és molt fort i tal, i ho aguanta tot. No? No, aquest panís produeix contínuament, des que és una llavor fins que és mort, produeix un insecticida, que és l'insecticida BT. Llavors, qualsevol fulla, qualsevol arrel, qualsevol panotxa de panís està carregada de l'insecticida BT. I punt. I aquest és un panís insecticida, no és un panís resistent, no és un panís insecticida. El pagès, evidentment, si volgués tractar, s'evita anar amb el tractor i ruixar, perquè la planta contínuament ja produeix ella insecticida, és una factoria d'insecticides la planta. Bueno, cal tot això per reduir l'ús d'insecticida i tal? Doncs no, ja ho hem vist abans respecte a França i als Estats Units, al Pakistan també, si tens un servei d'extensió agrària com Déu mana, doncs en 10 anys pots reduir l'ús d'insecticides un 75%, és relativament senzill. Una cosa tan antiga com el cultiu mixte, doncs a la Xina van veure que si barrejaven varietats d'arròs més productives però més sensibles a una malaltia, amb varietats més resistents a la malaltia, doncs baixava el problema amb la malaltia de l'ordre del 80-90%. No cal transgènic, senzillament fent rotacions, fent cultius intercalats de varietats diferents, doncs molts d'aquests problemes es poden, si no solucionar, doncs com a mínim, minimitzar. Bé, l'altre aspecte del màrqueting és el tema de lo que anomenen aliments funcionals.
I el nom en si torna... El llenguatge és una eina molt poderosa, però com a tal també molt perillosa. I hem d'anar amb molt cuidat amb el llenguatge. Aliments funcionals. Aliments funcionals és l'última tonteria de tot aquest entramat. Perquè el de l'aliment funcional és com això. Què existeix? Algun aliment que no sigui de funcional. Si hi ha aliments funcionals, representa que hi ha aliments que no són funcionals. Però un aliment, per definició, és funcional, perquè funciona, perquè alimenta, perquè això li diem aliment. El que passa és que ens volem vendre que un aliment només és funcional quan ve d'una fàbrica. Perquè ha passat, li hem ficat allí vitamines, minerals, històries, antioxidants i punyetes. Quan estava al camp encara no ho era de funcional, només era una mica de biomassa. Fins que no li hem passat per fàbrica i li hem posat quatre coses, doncs ja no és funcional. Això és el que ens venen amb els transgènics, que farem varietats molt riques en tot. Anirem veient la cosa. Un dels problemes, per exemple, és el tema de la vitamina A. L'arròs transgènic que hem comentat abans, l'arròs daurat, representa que ha de solucionar un problema de deficiència de vitamina A en la gent. Però el problema de deficiència de la vitamina A en la gent, igual que el problema de la fam, és un problema de distribució de riquesa i de distribució de recursos. Als Estats Units no cal anar a Àfrica, als pobrets de l'Àfrica, ni als pobrets d'Àsia. No, als Estats Units també hi ha gent que passa fam i hi ha gent que, a més, té deficiències de vitamina A. I aquesta gent no és qualsevol gent, és el doble de gent en la població afroamericana que no pas en la població, diguem, europea, els blancs europeus. Per què? Doncs perquè, evidentment, els blancs europeus, el seu nivell de renda és molt superior al dels afroamericans i, per tant, no tenen tants problemes de deficiència de vitamina A. I això passa en tots els segments de població, els afroamericans, els d'origen mexicà i els europeus, i els europeus, doncs, evidentment, són els que menys problemes tenen, doncs, senzillament perquè el seu nivell de renda és més alt. El problema no és la vitamina A, el problema torna a ser la distribució de la riquesa. Si el problema és que els aliments tenen poques vitamines, per què és aquest problema? Doncs potser és que el problema és que la millora de varietats que hem fet fins ara, el que hem buscat sempre ha sigut produir més, quilos, quilos, quilos. Què passa? Que molts d'aquests quilos no tenen tant contingut de nutrients com tenien abans. Moltes de les varietats que s'han fet modernes s'han fet amb l'objectiu de produir quilos. No de produir quilos rics en vitamines i minerals, sinó quilos, punt. Potser el que hem d'intentar és equilibrar aquest balanç entre quants quilos produïm i quantes vitamines tenen aquests quilos. I si busquem arrossos meravellosos, doncs no cal fer-los transgènics. Hi ha varietats d'arròs que són riques en vitamines i minerals, en vitamina A. Aquestes varietats, diguéssim, que veieu de color lila i rosat, són varietats que sense haver-les millorat ni res, varietats, diguéssim, perdudes per ahir de la mà de Déu, tenien un contingut de vitamina A tan alt com les primeres varietats transgèniques d'arròs daurat. És a dir, sense fer cap meravella transgènica, ja tenien varietats d'arròs riques en vitamina A. I si no, doncs també tenim boniatos ricos en vitamina A, que amb 100 grams al dia podries senzillament solucionar tots els problemes respecte a la vitamina A. Llavors hi ha la qüestió de si realment el que necessitem són aquestes sobredosis de vitamines i minerals. Perquè el que no està demostrat és que aquests complements vitamínics tinguin cap efecte. El que està demostrat és que els aliments rics en vitamines i minerals són bons per la salut. El que no està demostrat és que les píldores, o diguem-li com vulguem, de vitamines i minerals tinguin aquell efecte. Doncs abans que unes píldores mengem unes quantes bledes. I en aquest tema la cosa ja està arribant a un punt que a mi ja em fa una mica de vergonya aliena. Això és una notícia del... el 2012 o així, que a Anglaterra havien aprovat un projecte d'investigació en el que farien seria que la varietat de taronja sanguina, que ara realment és bastant difícil de trobar, perquè li vam agafar mania, perquè tenia pinta aquella una mica sanguinolenta i no sé què, el bo que té aquella cosa tan lletja és que té molts antioxidants, això que representa que és tan bo, doncs ho té molt, però té mala pinta. Solució? No és fer una campanya de dir, home, que tingui mala pinta és molt bo, menja, perquè és molt... No, solució, fem un transgènic que li traiem el lleig i mantenim els antioxidants. Doncs això, aquí hi ha dues estupideses. Hi ha una estupidesa social, perquè hem deixat
no l'han perdut del tot, però és molt, molt difícil de trobar, li vam agafar mania i ahí s'ha quedat, la pobra. Hi ha una estupidesa científica, perquè a qualsevol persona que se li acudi aquesta idea meravellosa de fer un projecte d'investigació per fer aquesta varietat transgènica amb bona pinta i molts antioxidants, és que és, amb perdó, gilipolles. Sí, sí. Ho sento, pots passar. I aquesta ja és panota. Això és recent, això és del mes passat. Novament, a Anglaterra han aprovat uns camps d'assaig per conrear una varietat d'aquesta planta, que és la camelina, però que s'havia, diguéssim, se li han inserit uns gens perquè pugui produir, diguéssim, els famosos omega 3 aquests. Bueno, el problema, com que els peixos els hi donem a menjar als ramats i tal, doncs resulta que se'ns estem quedant sense peixos. Doncs aquesta magnífica idea, si pots passar, de crear una espècie que produeixi llavors riques en omega 3, resulta que és completament idiota, perquè ja existeixen com a mínim tres espècies que les llavors de les quals són riques en omega 3. I de fet, pues el lli, pues tots el coneixeu perquè és bastant normal, i el mill, de fet hi ha una empresa que fa anys que comercialitza, diguéssim, unes píldores, com vulgui, un complements fets a partir d'això. O sigui, estan inventant una cosa que ja existeix i algú ha pagat una porrada, perquè aquests projectes d'investigació es compten en milions d'euros, no són 10.000 euros o una cosa així, no, són milions d'euros dedicats a inventar una cosa que ja estava inventada. Bé, bueno, pues, a mi que em perdoni. Bé, bueno, pues sí, representa també que estan genis tot controlat, perquè a Brussel·les són molt llestos i ho tenen molt controlat. Com s'ha dit abans, tenim una sèrie de transgènics, el que tenim aquí a Europa, que és el panís BT, que produeix aquesta toxina BT. Doncs la toxina BT el que fa és matar un insecte. Doncs clar, què passa amb els insectes? Que amb el temps se fan resistents a tots aquests productes. I de fet, el panís BT, diguéssim, des de bon començament se sap que és una tecnologia amb data de caducitat, perquè arribarà un moment que els insectes es faran resistents. I això se sap. Seran 30 anys, seran 40, 50, 60, els que siguin, però es farà resistent. De fet, ja en 5 països s'han trobat insectes resistents amb aquesta toxina BT. I portem, què? Portem 20 anys? No, arriba 20 anys de producció comercial d'aquests transgènics. I després, doncs, els efectes sobre abelles, marietes, micorritzes del sol i tal, doncs ja s'han demostrat efectes negatius sobre el comportament de les abelles, que no recorden, diguéssim, on trobaven el seu aliment, doncs s'ha demostrat sobre mortalitat de marietes i de papallones, etc. I a Lleida, que ens agraden els caragols, doncs també sabem que la toxina aquesta BT s'acumula als caragols i que nosaltres ens estem fotent una bona dosi de toxina BT amb els caragols. A part de que mata uns quants, doncs també l'estem menjant, la toxina, amb els caragols. Les varietats resistents a herbicides, doncs evidentment, què passa? Que com que són resistents a l'herbicida, doncs els pagesos tendeixen a utilitzar més herbicida per assegurar-se de que maten les males herbes. El cultiu continua viu perquè és resistent a l'herbicida, però ells ruixen cada vegada més. Les dades són que hi ha de l'ordre de milers d'hectàrees als Estats Units que s'han hagut d'abandonar perquè estan completament invaïdes per aquestes males herbes resistents a l'herbicida. Bueno, això és la notícia. I des del punt de vista d'algo que sempre diu, bueno, això és problemes de les multinacionals i tal, no sé què. En realitat, el que està passant és el que es deia, que el mercat de llavors està sent controlat per les multinacionals. El preu que com ha anat augmentant el preu de les llavors als Estats Units de les varietats transgèniques, doncs això parlem de l'ordre de duplicar el preu en 10 anys, perquè una vegada controlen el mercat, doncs ja sabem el que passa. I a més, moltes vegades es diu que, bueno, que amb això no són diferents dels híbrids convencionals, perquè els híbrids també de panís pues els has de comprar cada any i que amb això no són diferents. Però hi ha una diferència fonamental, i això suposo que la Júlia després ho explicarà millor, però una diferència fonamental. Aquí hi ha una qüestió de patents, és a dir, si tu les llavors d'aquell panís transgènic a l'any següent les vols replantar, si t'enganxa a Monsanto o qui sigui, o Syngenta o qui sigui, doncs te meterà un paquete. Cosa que no passa amb els híbrids. Els híbrids te'ls pots guardar, te sortiran més o menys malament, però te'ls pots guardar i ningú te pot dir res.
perquè ningú sap realment d'on ha sortit aquella llavor. Però amb els transgènics sí, perquè aquells mantenen els gens que els hi han ficat a dins, els mantenen. I com que els mantenen, algú pot veure que aquell panís, diguéssim, era de Syngenta, Monsanto, el que sigui, i te pot portar, te pot denunciar. I el que està passant doncs, és que la tàctica de mercat de les empreses és senzillament no oferir varietats convencionals i anar oferint cada vegada més varietats transgèniques. I aquesta és l'evolució dels catàlegs de llavors que ofereixen als pagesos, com la línia vermella, que són les varietats no transgèniques, com ha anat baixant espectacularment, mentre que la de varietats transgèniques ha augmentat molt. És una tàctica de mercat. Inundem el mercat de llavors transgèniques i ja, doncs, després ens carregarem les altres i ja està. La historieta de sempre. No s'han demostrat efectes per a la salut humana. Bueno, la primera qüestió és que jo no he de demostrar res. En qualsevol cas, és qui vulgui vendre alguna cosa ha de demostrar que aquella cosa és segura. No sóc jo el que a posteriori ha d'intentar demostrar si allò és tòxic o no és tòxic, o és dolent per la gent o no. Ha de ser ell, o sigui l'empresa, qui demostri clarament, abans de ficar al mercat una cosa, demostri clarament que allò no és dolent per la salut, i això no passa. Això no passa amb els transgènics, no passa amb els insecticides, no passa amb res. Primer es venen les coses, quan se demostra 50 anys després que s'ha anat morint la gent, doncs llavors ja ens comencem a plantejar de treure-la del mercat. Doncs, bueno, si anem veient el que ha passat des de l'any 96, això no s'ha fet. El que les empreses demostressin que els transgènics no eren perjudicials per la salut no s'ha fet. El professor Domingo de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona doncs, ha anat fent revisions de tots els informes que hi ha des de que s'han anat conreant comercialment els transgènics. L'any 2000 va dir no hi ha estudis suficients que garanteixin la seguretat dels transgènics. L'any 2007 fa una altra revisió, a veure què ha passat en aquests últims 7 anys, continua sense haver-hi els estudis suficients que demostrin la seguretat. Arriba l'any 2011 i diu la situació doncs, potser és una mica millor, però el problema és que els informes, els estudis, els continuen fent les mateixes empreses, no organismes independents i que, per tant, te puguis fiar una mica més del que diuen, sinó que els continuen fent les empreses i, per tant, això a priori doncs, no és gaire garantia. Però els efectes s'han demostrat i efectes n'hi ha uns quants. Primera qüestió, des del punt de vista de les persones no hi ha estudis. És a dir, quan algú diu no s'han demostrat efectes negatius sobre la salut humana, el primer és que el problema és que no s'han demostrat perquè no s'ha fet cap estudi. És el primer problema. Ningú ha mirat població de gent que ha menjat transgènics. Comparem-la amb població de gent que no ha menjat transgènics. Doncs això no ho ha fet ningú. És la primera qüestió. Per tant, no sabem si han tingut o no han tingut cap efecte. No ho sabem. No podem dir no han tingut cap efecte. No ho sabem. Els dos estudis que hi ha en persones, un d'ells mostra que els gens aquests que els hi han ficat amb aquestes varietats passen als bacteris de l'intestí humà. Això a priori a mi no em fa gaire gràcia. No sé quins efectes té perquè ningú ha mirat què pot passar a partir d'ahir. Jo no sé quins efectes té, no puc dir ni són ni bons ni dolents, però el que és segur és que passen als bacteris de l'intestí. I això és una cosa que sempre s'havia dit que no podia passar, perquè se deia, no, a l'estómac, els líquids de l'estómac i tal, ho desfan tot i no passa res. Doncs això és fals. Aquests gens que porten els transgènics passen als bacteris de l'intestí. No només això, sinó que acaben a la sang. I un estudi fet al Canadà mostra que de l'ordre del 80% de dones, fetus, etc., a la seva sang tenen la toxina BT. És a dir, que amb el panís transgènic ens mengem el BT, passa a l'intestí i passa a la sang, i el tenim a la sang. I no només això, sinó que aquesta toxina BT no només és un insecticida, sinó que és tòxic per a cèl·lules de la sang humana. Vale? Bueno, pues, això és la seguretat que tenim al respecte. Amb animals de laboratori, doncs, el que s'ha demostrat, per exemple, és que té efectes negatius sobre els testicles de ratolins de laboratori, que té efectes negatius sobre el pàncreas de ratolins de laboratori. Això són soja transgènica, que la soja transgènica produeix un envelliment prematur del fetge en ratolins de laboratori,
que el panís transgènic que tenim a Europa té efectes negatius sobre el funcionament de fetge i ronyons de ratolins de laboratori i que el panís transgènic que tenim a Europa produeix reaccions al·lergèniques en l'intestí de ratolins de laboratori. Bueno, si això és seguretat, doncs, bueno, cadascú pot tenir la seva opinió al respecte. Què passa amb l'aprovació? Doncs es diu, és que això ha passat per tots els filtres, és la cosa més mirada i remirada del món mundial. Doncs, bueno, si anem als Estats Units, doncs la situació és aquesta. Als Estats Units no hi ha cap procés d'aprovació, no hi ha cap procés pel qual el govern digui que una varietat és segura. El govern senzillament es mulla les mans. I una resposta literal a Monsanto és: és vostè qui s'ha d'assegurar que els seus productes són segurs. I jo, govern dels Estats Units, no garanteixo la seguretat d'aquests productes. No hi ha cap transgènic que el govern dels Estats Units hagi dit que aquell transgènic és segur, perquè la normativa és que és responsabilitat de l'empresa si aquell producte és segur. I si hi ha algun problema, les demandes seran contra Monsanto, no contra el govern per haver aprovat aquella varietat, perquè el govern no es mulla. El govern no assegura res als Estats Units. Doncs a Europa tenim una situació diferent. Les empreses han de presentar una sèrie d'informes que, segons diuen, són de milers i milers de pàgines. El problema primer amb aquests informes és que són informes que fan les mateixes empreses, no els fan organismes independents. El segon problema és que no són públics. Ningú té accés a aquests informes excepte comitès molt concrets de cada país, anomenats pels governs corresponents. Tercera qüestió és que els informes, doncs, algú diu, sí, són molt grossos, però tipus formatge gruyer, aquell, no sé si és elemental, aquell que és enorme així, però està ple de forats, doncs el mateix. Milers de pàgines, però moltes d'aquestes pàgines no passarien una assignatura del batxillerat, o I tant és així que aquest panís que tenim a Europa, que produeix una toxina BT, en els informes de Monsanto no diu quanta toxina produeix. Aquesta toxina és l'important d'aquest panís i és important perquè ha de matar un insecte, doncs com a mínim hem de saber si produeix suficient insecticida per matar l'insecte. Doncs les dades no hi eren als informes. I a més, ni van ser tan gossos de fer 4 assajos a Europa. És a dir, les dades de dir aquest panís produeix 3.000 quilos, bueno, 10.000 quilos, eren dades dels Estats Units, no havien estat gossos de fer-les ni siquiera aquí a Europa. I no només això, van ser gossos els de Monsanto i van ser gossos l'autoritat europea d'aprovar semejante birrea d'informe. Llavors la Unió Europea a sobre té els nassos de dir coses com aquestes. Doncs alguns temes, això és un informe de l'any 2004, i alguns temes sobre els transgènics no han estat estudiats en absolut. I què estàs aprovant tu, doncs? És impossible saber quins efectes estan tenint sobre la salut humana. I tu què fas? Tu ets l'autoritat europea? Què hòsties estàs fent al respecte? Any 2008 es publica un estudi sobre els efectes del panís transgènic que tenim aquí a Catalunya, en aquest cas a l'Aragó, els efectes sobre una marieta molt important en el control biològic de plagues. Doncs aquest senyor diu... Recordeu, l'any 96 es va començar a produir comercialment, a cultivar comercialment els transgènics. Estem a l'any 2008. 12 anys després, resulta que ningú havia mirat què passava amb aquesta marieta, si aquest panís transgènic la matava, no la matava o tenia cap efecte. 12 anys sense saber què podia passar amb aquesta marieta, molt important des del punt de vista del control biològic de plagues. Doncs això és el nivell de seguretat que tenim amb aquestes coses. Hi ha una professora italiana que ha investigat possibles toxicitats dels transgènics i el que diu és això, és que no hi ha ni siquiera un consens científic sobre quina mena d'assajos han de fer per veure si realment són tòxics o no. Primera qüestió és dir, no sabem com hem de fer les proves per veure si hi ha problemes o no. I no només això, no sabem com interpretar els resultats d'aquestes proves. Llavors, moltes vegades es diu, no, és que la comunitat científica estan tots aquí a favor dels transgènics. Bé, doncs quan veus la literatura hi ha cada 2 per 3 debats, articles a favor, en contra, sobre tots els temes que vulgueu.
sobre els efectes sobre d'altres animals, sobre la toxicitat, etc. És a dir, no existeix tal unanimitat, no existeix tal comunitat. Bueno, el tema de la comunitat científica és com el tema de la comunitat internacional, no? Allò que surt en el teledia, bueno, en telenotícia, el que sigui. La comunitat internacional, la comunitat científica, això és un nom per dir els quatre països que opinen allò i res més. I lo vestim de comunitat internacional quan en realitat el que volem dir és Estats Units, Anglaterra, França i Alemanya. Li diem comunitat científica quan són els quatre amics que diuen el mateix que opino jo. És el mateix. I l'altra qüestió important és que la ciència no és una qüestió democràtica. Galileo es va quedar sol al seu moment, tot i que tenia raó, doncs es va quedar sol i crec que el van pelar. No? Doncs això mateix. I a més, és que els científics no són mans innocents. Els científics, al final, som gent que venem ciència, que ens guanyem la vida amb aquest tema. Per tant, d'innocents tenim el mateix que qualsevol altre col·lectiu humà. Doncs hi ha de tot. I això és un estudi científic que demostrava que els resultats dels experiments amb transgènics estaven completament esbiaixats en funció d'on treballava la persona que havia fet l'estudi o qui havia finançat l'estudi. Dius, això molt neutral i molt independent no ho és. Perquè els científics no ho som, no ens enganyem, ni jo ni ningú. Cadascú tenim les nostres opinions i hem de fer carrera o no hem de fer carrera i hem d'aconseguir diners en projectes que ens donen uns quants milions d'euros, aunque siguin una xorrada, i coses així. No som diferents de qualsevol altre col·lectiu humà. Bueno, això és una sentència de l'agència que vetlla pels estàndards de publicitat a Sud-àfrica, en la que va dir que Monsanto no podia fer aquesta publicitat perquè no havia demostrat el que deia. Això és de l'any 2007, si vols passar. El 2014 va tenir una altra sentència igual. L'Agència de Publicitat de Sud-àfrica deia que Monsanto no havia presentat evidències creïbles i independents de les afirmacions que feia respecte a la seguretat dels transgènics, a la seva productivitat, etc. Això són jutges, és l'agència que vetlla per la publicitat, són jutges, que tampoc són independents, no ens enganyem, ni són mans innocents tampoc, però bueno, diu molt del tema. I al final, a lo que tornava, lo que s'ha dit al començament és la política. No és l'economia, com va dir aquell, sinó que és la política. I lo que hem de fer és política, és a dir, lo que no ens hem d'enganyar és pensant que la tecnologia solucionarà problemes que són bàsicament sociopolítics, socioeconòmics, com li vulgueu dir. Actualment la tecnologia senzillament és una enganyifa quan es la presenten així. És una manera d'ajornar la solució de problemes que són molt greus, que no tenen solució tecnològica i que l'única solució que tenen és un canvi en el repartiment de la riquesa i en el repartiment dels mitjans de producció. Això ja ho deia Steinbeck l'any 39. L'any 39, anys 30, la Gran Depressió, anys 20, va ser quan es van començar a produir els híbrids, les varietats híbrides. I bueno, si heu vist la pel·lícula o heu llegit el llibre, és molt recomanable per tothom, doncs hi ha passatges, pàrrafos que són molt il·lustratius, perquè la història és exactament el mateix que avui en dia, la repressió sobre els emigrants, la taronges que es podreixen al terra, que la gent que està passant gana no les pot menjar i diu literalment i un niño se tiene que morir de pelagra porque no podemos sacar un beneficio de una naranja. És exactament lo mismo. El problema no és la producció de naranjas, el problema és que esa naranja se pudre en el suelo i hay gente que tiene que morir para que se mantenga el precio de la naranja. Y eso es un problema socioeconómico, no es un problema tecnológico. Y para eso, solucionar problemas socioeconómicos necesitamos la política, no necesitamos tecnología. I el multireferèndum, pues, en la mesura de les seves abast i les seves possibilitats, la idea és senzillament retornar la política a la gent, perquè la gent també ens agafem entre les mans la nostra responsabilitat en totes aquestes qüestions, no només cada quatre anys. Gràcies.